Gavà, soc en Martí Giravell, de Can Tàpies, i junt amb la meva germana Susana portem una explotació de vaques de llet. És una explotació que hem heredat dels nostres pares i dels nostres avis. Crec que fa uns 50 anys, 55 potser, que van arribar aquí, en aquesta casa, i van decidir posar vaques de llet. I hem seguit així fins al 2016, que vam patir una crisi de preus semblant a la que tenim a l'actualitat, i ens va sortir l'oportunitat a través de que es diu Foret de la Segarra de passar-nos a la producció ecològica. Ens va semblar una bona idea per oferir un valor afegit al nostre producte i poder tindre un rendiment econòmic i una viabilitat per tirar endavant el nostre projecte. I així ho vam fer. Des de llavors hem anat fent pas a pas tot el procés, hem anat aconseguint reptes que ens proposàvem, trencant barreres, trencant tòpics, i avui en dia ens hem estabilitat amb un ramat d'una 60ena de vaques, que produïm suficient llet dintre del que és la producció ecològica. Aquest any hem implantat la munyida robotitzada i esperem poder seguir millorant en el futur.